Yo, people, what is up? It's me again. I am back. He estat uns quants dies sense penjar vídeo. A mi m'agradaria penjar un vídeo cada setmana, però no ha estat possible perquè he anat a Mèxico, lindo, i havia de penjar una entrevista que li vaig fer a en Pol Gige fa 554 anys. I havia d'editar unes coses, està desactualitzada, la vull penjar, no sé quan fer-ho, si voleu que la penjo, deixem-ho en els comentaris, però avui tenim un tema mogudet. De fet, tenim dos temes mogudets. Number one. Abans de marxar vaig anar al programa Obrint Fil, la televisió espanyola catalana, i ara reaccionarem en aquest vídeo. Obrint Fil és un programa que fan de tant en tant als vespres i hi ha diferents tertulians i parlen de diferents merdes. En aquest cas tocava parlar sobre el futur i a mi em van portar com a ambientòleg. Aquest tio ja està aquí, aquest tio, eh? Uau. Vaig anar guapo o no? Se'm ve una miqueta el blau de la camisa, això m'està emprenyant, eh? Aleshores, pensar que la immortalitat és gratis, es surt més a compte que morir-se, jo crec que no és veritat, perquè, o sigui, una persona viva menja, una persona morta no, una persona viva es vesteix, una persona morta no. Aquí ja m'hi vaig posar jo amb el professor Cordeiro, jo li vaig anar a dir que, escolta, gratis, no seria Cordeiro. I em va contestar, eh? No, el tio no, el tio aquest comentari no el va deixar indiferent. No ho acabes de... digués, d'entendre, sí, però no hi acabes d'estar d'acord, no?, pel que estàs dient. No, i que, vull dir, jo també crec que pot ser possible. Este niñato, ahora le contesto, aquesta cara de... Sí, se la voy a contestar, esta. Esta se la contesto. Però no és més barat ser immortal. Oye, ¿qué edad tienes tú? Escolta, jo a vostè no li vaig preguntar l'edat que tenia. Segur que no ho feu molt, vull dir, sí que els boomers ho feu molt, això de... ¿Cuántos años tienes? ¿O cuántos años tienes tú? Para estar pensando això, saps? I en canvi tu segurament no vols dir l'edat que tens, perquè com que seràs immortal no importa, no? A 25. Oye, eres un viejo para comenzar, porque en el futuro vamos a ser más jóvenes, pero sin embargo, en el tiempo de los romanos tú estarías muerto. Sí, o no, ¿eh? Claro. Si fuera el César. No, pero igual, claro. No, podía ser el César, porque el César de nuevo, la expectativa de vida promedio... Sí, a ver, aquí, escolta el Ramoncín. Al Ramoncín no li vaig caure el toc simpàtic, eh? Porque digo, el César lo mataron con 17. Anem a mirar, Ramoncín, si estàs en lo cierto o no. Van haver-hi bastants Césars, no? Vull dir... Julio César, que és el que jo em referia... Del 100 abans de Cris al 44 abans de Cris. Va viure anys, tio, el Julio César. Saps? Va viure més de 17 anys, tios. Què m'esteu dient? Va viure 46 anys. Bombardejar el xavalín, no? O sigui, un tio entra, li diuen quants anys tiene, contesta enginyosament, i llavors ja tu estàs... Escolta, que no es prendré la feina, no patiu. McAfee, chupa'm la polla. Hay que ser ético con lo que uno dice. Si tú crees que hay mucha gente en el mundo, comienza contigo mismo, da el ejemplo y suicídate. ¡Toma ya, Spencer! Pero sí. ¿Tú crees que hay gente? ¿Tú crees que em pot dir això aquest senyor? Saps? A part que ho fem, ho prenc en broma, m'és igual, però... Com solucionar la ecoansietat segons aquest senyor? Suicídate. Si realmente crees que las cosas están tan mal por culpa de la sociedad, elimínate. És que... Oh, que fort. Crec que aquí van... Crec que algú va defensar-me, menys el Ramon Cint, que no li vaig caure bé. Algú crec que em va dir alguna cosa. Oye, hay mucha gente. Que se vayan los otros, no. Vete tú. Yo no digo que se vayan los otros. Digo que para el planeta no es sostenible vivir 1000 años, aunque sea con mucha tecnología. Puede que sea el futuro que se espera. Pero muérete, entonces. ¿Por qué? ¿Por qué me tengo que morir? ¿Y por qué se van a morir los otros? Yo no digo que se van a morir. És fort o no és fort? A mi em sembla fort. A mi em sembla fort. Jo crec que vaig reaccionar com un champiñón. Però és fort, no? Quan fa que he entrat? No fa gaire que he entrat, perquè ja m'estigui dient que... Suïcida-te! No, muérete! Amb aquest accent que té, que no s'acaba d'entendre, ho dic, qui és vostè, senyor? Qui és vostè? Què li passa? Què li passa? Què li passa a vostè, senyor? Què li passa a vostè? What's your problem? Saps? Per aquest senyor... Jo en qualsevol moment li hagués pogut dir, escolta, hi haurà un dia que vostè es morirà i la notícia serà el senyor que decía que nunca sí va a morir se ha muerto. Ja n'hi ha molts d'aquests, saps? N'hi ha molts, molts, molts. Però no vaig fer-ho, per què? Perquè sóc un tio educat, més que vostè.
Let's check it out. Continue with this intervention in Greenfield, Televisió Espanyola. Exacte, un moment. Un moment, la situació és adversa. Aquí en Cerdà va estar molt rotllo. Pareu de fer broma sobre el suïcidi, que és una causa de mort major entre els joves. ¿Vale? Fins aquí. I ell ho havia pillat abans, eh? Però clar, aquest senyor va loco. Va dir això sense despentinar-se, el cabron, saps? Va dir, pues bueno, si així la penses, suïcida-te! Bé, doncs aquesta ha estat l'aparició de Greenfield. Si us heu quedat amb ganes de saber més arguments i més coses, el programa dura 1 hora i 50 minuts. Vull dir que podeu consultar-ho a rtv.es, Play Video, / Greenfield, futur optimista pessimista, / 62407992. 9-0. Ok, uf. Lo del Twitter em ve crec que poc de gust mirar-ho. Perquè, sí, el que has de fer quan la gent et comença a insultar el Twitter és passar el tema, val? I sobretot no contestar a la gent, perquè llavors la bola es va fent més grossa. Però jo crec que no m'està donant la gana. No m'està donant la gana que la gent em pugui insultar i dir barbaritats de la meva persona i que això sigui gratis, que no tinguin una rèplica meva. Que un home amb 45.000 seguidors pugui dir a una entrevista que ha utilitzat el seu programa per aprofitar-se de noies em repugna. I el pitjor de tot és que ho diu tan tranquil, sense importar-li gens i normalitzar-ho d'una manera molt bèstia. Clar, potser llavors ja aniré a insultar-te una mica, Laia, amb el que pugui. Però potser era broma. Potser aquests silencis no eren veritat. Potser no sóc una persona que et repugni. Saps? Pregunta-m'ho abans o digue-m'ho abans que no que... Pues tirar-me un clip per fotre'm merda, saps? Perquè llavors sembla que el que tu estiguis dient que m'aprofito de noia. Aleshores potser algú es pensa que és veritat. Quan no ho és. Quan és vull dir, part d'un moment que em vaig equivocar, segurament no dir-ho directament perquè hi ha persones amb molt poca feina i amb moltes ganes d'arruïnar-li el dia a persones. I hauré dit, no, escolta, jo mai m'he aprofitat d'una persona de pisos d'estudiants. És el que és la veritat, però... L'Andreu em va fer com broma, escolteu. De mitjans per aprofitar-te d'entrar en aquells pisos i fer coses, eh, Joan? Això a la primera temporada. Això no es pot fer, eh? Això a la primera temporada era una mica així. Era una mica... Anàvem a les xatis, que rotllo... Joan, això està mal fet. No, clar, aquí se'm veu a mi envalentonat. Com a les xatis, a no sé quantos... Parlem d'una manera que potser no és del tot correcta, eh? Però... Ja no són amigues, totes. Són amigues. Vull dir, xatis és... Gent que t'obre per interès perquè li mola el que fas, no sé quantos, que algú així embolicaria, però que jo sóc un tio que per mi el millor que pot passar quan una persona m'obre per internet és quedar, fer una birra i conèixer aquesta persona, i una cosa que m'ha donat a xarxes socials que m'encanta és que sigui més fàcil que això passi, que la gent tingui més interès per mi i per tant tingui més facilitat de jo tenir una relació amb aquesta persona. Però no una relació sexoafectiva, ni molt menys, tio, ni molt menys. Una relació, doncs, de parlar. A mi el que més m'agrada fer en aquesta vida és parlar i conèixer gent. I a mi internet m'ha donat molt això. O sigui, crec que no m'he embolicat mai amb una fan. O sigui, m'he embolicat amb el cap una persona, però va ser com una tonteria a una discoteca i a pons gràcies a això ens hem fet bastant col·legues. Saps? I ja feia molts anys que parlàvem per xarxes. No sóc aquest tipus de persones. Per això, com em vaig poder permetre, equivocant-me, fer com un silenci tonto, còmplice de ai, aquells pisos d'estudiants quan hi aneu segur que lligueu molt, eh? Ha, ha, ha. Pues, donant més corda en aquesta broma que potser no hauria d'haver donat. Literalment, si no tinguessis 45.000 seguidors et robarien el bocat al col·le. Si us equivoqueu, si penseu que no em roben el bocat al col·le. Interrupció terrible ossa. Sóc el Joan Editor, aquí em veieu en el tinglado. Change de càmera, bueno, no es veu el tinglado, però bé, penso que no cal seguir amb aquest vídeo, que amb el que vaig gravar ja és suficient, que és lo xulo, és lo de Televisió Espanyola, que espero que no em petin el vídeo, he intentat tallar-ho bastant. I ja està, perquè el que feia bàsicament era repassar com m'havien insultat les persones i defensar-me. I no cal, no és absolutament necessari. Si algun cop algú us insulta a Twitter, el que heu de fer és passar completament. Jo he fet aquest trosset de vídeo perquè, mira, quedarà bé pel títol, no? Un senyor em diu que em suïcidi i em cancelen a Twitter. Jo crec que és una bona tornada a Mèxic.
Ara, quan acabi això, em fico a treballar amb el Pol Gise, trec coses que ja no estiguin contextualitzades i espero penjar-ho aquesta setmana. I res, dir-vos que... aquí estic ben il·luminat també, tio, perquè vaig il·luminar-me com el cul, com el cul. Perquè em passa una cosa, i ara ja vaig concluint, i és que... una cosa que no suporto és que es vegi el reflex de la ullera en el... O sigui, el reflex del foco a la ullera. I llavors per això vaig ficar els focus així. Saps? I llavors, clar, se'm veia molt fosc. Bueno, aquestes coses passen, no? I tampoc hem d'agafar-nos gaire malament. També una cosa que vaig intentar fer i que us comentava en aquest final de vídeo era un podcast amb els meus amics del poble. No va anar tot bé, o sigui, va ser divertit, però ens vam embriagar massa. Era molt tard, veníem d'una festa, bueno. Tornaré a repetir-ho, perquè vull fer un podcast que sigui un podcast amb els meus col·legues. I engotosaré algun d'ells perquè s'encarregui de la producció, de penjar-ho als puestos i tot, perquè a l'entrevista amb l'Andreu vaig dir que ho penjaria a l'Evox i a l'Spotify. No he penjat enlloc! Prou feina tinc, people. Això, que estem en contacte. Ens veiem aviat. Kisses. No insulteu a penya per Twitter així a la babalà, perquè és un rotllo i no aconseguiu res, val?